Una taula que persegueix per objectiu la tolerància zero en els equipaments municipals contra aquests abusos i maltractaments. Del que es tracta és d'empoderar els infants perquè d'alguna manera sentin que quan hi ha un presumpte abús sexual o algun maltractament puguin parlar-ne obertament i denunciar-ho, formar els professionals en els protocols necessaris que requereixen aquest tipus d'actuacions i, en definitiva, crear equipaments i entorns més segurs des de la perspectiva de la protecció dels drets dels infants.